Aquí sem a Binsà. Podeu apreciar l'última imatge d'un bocí del territori avui submergit. Feia 50 anys que se parlava de la construcció del baratge. Quan el projecte es deu realitat, en 1974, la notícia genera aleshores una gran inquietud al poble del Conflent. Ça va nous poser de toute façon de graves problèmes, puisque la superficie totale de Vinça en tant que terre labourable était de 700 hectares, dont 400 hectares de terre très bonne. Et par suite de la construction du barrage, on va nous priver de 130 hectares. A Binsà, prop de 250 persones van ser expropiades. Les obres van durar quasi 3 anys. Va caldre desviar la línia de tren i també la carretera. La construcció del baratge va esborrar del mapa l'antic poble de Nossa i també la fàbrica hidroelèctrica que constituïa una joia tecnològica per l'època. Això era el preu a pagar per tal de regular el cabal de la Tet, de prevenir els aigats i d'assegurar 25 milions de metres cúbics per regar la plana del Rosselló.